Fa un any estàvem aquí al laboratori on tenim totes aquestes impressores i veiem que tots anàvem cap a casa, tots coneixem amics metges que estaven sense cap equip de protecció per poder atendre els malalts. Llavors vaig començar a investigar que podíem fabricar coses que els servissin. Primer vaig dissenyar jo alguna peça, llavors vaig començar a investigar per internet i llavors vaig veure que hi havia una comunitat gegant de gent que sabia i que feia molts dissenys, i dissenys més optimitzats que el meu. Dic, ostres, una xarxa increïble, perquè tu veies com posaves en contacte amb metges que tenen una necessitat que volen un EPI, amb gent que la fabrica, gent que la distribueix, gent que la valida. Però vas veure que aquelles comunitats també es van comunicar molt bé i van organitzar tot molt bé, fent servir eines com el Telegram per organitzar i fent nusos de distribució. Tu vols donar resposta ràpida, i llavors vam començar a fer pantalles de protecció perquè la gent tenia molta por que salpiqués alguna cosa a l'ull, no hi havia ulleres de protecció llavors. Vam començar a fer mascaretes, vam començar a fer coses per poder picar l'ascensor i obrir la porta sense tocar-la, i el bo d'aquesta gran comunitat era com t'ajudaven a millorar el disseny, a fabricar més ràpid, a tenir un resultat òptim. Van arribar coses més grans, per exemple, a partir d'aquí es van desenvolupar els respiradors. Si treballem en grup i compartim dissenys i experiències, podem donar respostes molt ràpides amb la possibilitat que t'aporta la impressora 3D.